inclús en l'horta en l'actualitat és la pressió urbanística, la qual cosa vol dir que s'ha produït una reducció del 60% en tan sols 50 anys. I aquest problema encara continua. Així doncs, des de l'IES El Puig analitzem les següents solucions. Una de les possibles solucions és la rehabilitació dels territoris de l'horta, que es basa en el traspàs de les terres inactives cap a gent jove que vulgui treballar i no augmentar l'urbanització. Promoure el consum de productes agrícoles locals per mitjà de la publicitat d'aquestos. Com per exemple fomentar el cultiu de taronges en la nostra horta en vegada de comprar-los en països exteriors, perquè si així ho fem, aquests camps queden inhabilitats i són utilitzats per a l'urbanització. Promoure el control agrícola de l'horta enfocat a la producció de cultius i no a la producció urbanística. Per a conscienciar la gent, hem tingut una iniciativa de crear un compte d'Instagram per a conscienciar del problema que tenim.